Autodeterminació és alliberament. Catalunya som una nació sobirana, independentment del que diguin les estructures d'Espanya, independentment del que digui la Constitució. Som una nació i per això volem exercitar i exercitarem el dret inalienable de tot poble a poder decidir què vol. El dret de l'autodeterminació és un dret universal, és un dret com a poble, i en aquest poble hi ha moltíssimes persones que som gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals, que volem manifestar la nostra sexualitat i volem aquest dret de l'autodeterminació, perquè de forma paral·lela al dret del poble de Catalunya a decidir la seva autodeterminació, volem també la nostra, la de poder viure sense homofòbia i transfòbia. Una persona estima amb una terra determinada. Volem fer una crida a participar a la campanya de l'ISEC de recollida de signatures per l'autodeterminació. Els moviments socials som un motor imprescindible amb totes les lluites. Amb aquesta en concret és imprescindible. Per això la teva signatura pot ser decisiva per al dret d'autodeterminació del nostre poble. Sí a l'autodeterminació.